Centenars de persones s'han concentrat aquest migdia al voltant del monument a la mineria, a Súria, en el minut de silenci convocat pel comitè d'ICL Ibèria i el que també s'ha afegit l'Ajuntament del municipi, en record als tres geòlegs morts en l'accident d'aquest dijous a la mina de Cabanasses, a Súria, a causa d'un despreniment a la galeria. L'homenatge ha començat amb la lectura d'un manifest per part del comitè d'empresa d'ICL, en què han destacat que avui no toca entrar a valorar les causes de l'accident, perquè és un dia de dol i ja hi ha una investigació oberta. També han mostrat el seu dolor davant dels fets ocorreguts. Avui no és un dia de fer valoracions sobre l'accident, perquè avui és un dia de dol de recordar els nostres companys, però ja us diem, l'accident està sota investigació, els nostres companys del comitè de seguretat estan treballant en el tema, l'empresa està investigant el tema, entenem que les administracions també investigaran el tema, no és el moment, és un dia trist per tots, heu vist l'acte, un acte solemne, que avui és dia de recordar i homenatjar els nostres companys. Les valoracions sobre tot això i les repercussions que tinguin en un futur, un altre dia. Avui no toca. Els concentrats han fet una ofrena floral al monument, que s'ha omplert de corones i rams. Posteriorment s'ha escoltat el cant dels ocells. L'alcalde de Súria, Albert Cobero, ha dit que l'accident ha sacsejat un municipi d'essència minera i ha mostrat el seu escalf a la família i als amics dels tres joves. Pel municipi, evidentment, ha sigut una tragèdia. Feia molts anys que no teníem un accident mortal aquí a Súria i quan això passa, doncs, et remou per dins, tant a la gent doncs, que coneixien a les víctimes, evidentment, i en primer lloc, i també doncs, un especial reconeixement també a la brigada de salvament, que ha sigut doncs, els que en primera instància han fet totes les feines de rescat i de treball dur, de rescatar doncs, els cossos dels companys. I des d'aquí només enviar un escalf i una abraçada molt gran a tots els familiars i coneguts i amics, que penso que és el que toca en un dia com avui, mostrar-nos unió i mostrar doncs, el nostre condol i escalf a tota la família, a tota la gent que coneixia a les víctimes d'aquest terrible accident que, sens dubte, ha sacsejat doncs, el nostre municipi. Precisament ahir l'Ajuntament ja va decretar dos dies de dol, avui i demà dissabte. Això ha comportat la suspensió de tots els actes programats per l'Ajuntament per als propers dies. A més, les banderes de la Casa de la Vila onegen a mig pal. A l'acte d'homenatge també hi ha participat la consellera de la Presidència, Laura Vilagrà, i la delegada del Govern a la Catalunya Central, Montserrat Berniol. L'acte, que ha estat molt emotiu, ha finalitzat amb un intens aplaudiment que ha deixat palès l'estat de xoc en què es troba el poble bagenc. Les víctimes tenien 28, 29 i 31 anys.